encaixat de forma mínimes. La primera, intent vàlid, 3 de 10 per habilitat. És un moment important a la plaça de Font. Castell de 10 pisos, car de veure, que quan aquesta si tens per cas, més actualment setents, i cal veure aquesta encaixa entre Marilles i entre setents tenim tot el pes d'art, més de pujadors, més de pujar de casa, setenes col·locades, veiem les mineres treballant en accés, veiem els quarts tranquils, vinga, setens d'art, dosos ja remuntant setens, que sobretot també, més de pujar l'enxaneta, vinga, entren dosos que entren a tot allò dels verds, arribat com una lava, carregarà el plat de 10 ramis, vinga, som-hi, entra Castoleta, enxaneta d'art, el castell va